Hola, soc Maria Fajardo, portaveu de Compromís per Vila-real. Així estem, un any més, per felicitar-vos i desitjar-vos que passeu bones festes. Vos vull agrair, de tot cor, la confiança que dipositeu en nosaltres cada dia, perquè treballem per millorar la nostra ciutat. Seguim a la vostra disposició per al que necessiteu. Som una ciutat gran i una ciutat amb cor de poble. Per això sabem que són nombroses i diverses les necessitats del nostre veïnat. És imprescindible que no deixem ningú enrere, ja que cadascuna i cadascú de nosaltres, sense excepció, som i fem Vila-real. Seguim lluitant per una ciutat moderna i adaptada als nous temps. La nostra indústria ceràmica, els nostres cítrics, el comerç, la gastronomia local, el dret a l'habitatge, la igualtat, l'educació, el feminisme, però també la nostra cultura popular i les nostres tradicions, que guanyen eixe sentit tan especial en Nadal. Segur que molts gaudireu d'una bona paella amb pilotes, de l'olla de Nadal o d'uns bons canelons, el primer o el segon dia de Nadal. Volem seguir al vostre costat i que seguiu confiant en nosaltres, els nostres, els vostres, qui fa la nostra vida més bonica, més senzilla. Esperem, de tot cor, que aquest Nadal estiga ple de somriures i esperança. Estimades veïnes i estimats veïns, ara és el moment d'estar en família, d'estimar-nos, de celebrar que som una ciutat magnífica amb famílies i persones meravelloses. Vos desitgem bon Nadal i un venturós any 2023. Bones festes als nostres veïns i veïnes. Bones festes a la gent de bé.